des de matèries, trieu la matèria i treballs compartits, veureu els vostres treballs actius i no actius. Clicant a editar, podreu modificar les dades de configuració del treball. Clicant a veure, podreu veure el treball que han fet els alumnes fins a aquell moment i, si us interessa, canviar l'estat del treball per poder-lo editar. Cliqueu a bloquejar per editar el treball dels alumnes i impedir que els alumnes puguin fer canvis en aquell moment mentre l'editeu. Si cliqueu a seguiment, podreu seguir les actuacions dels alumnes en el treball. Veureu també el dia, l'hora i la direcció IP des d'on s'han connectat els alumnes. Si cliqueu a la icona del signe més, veureu les informacions que han incorporat cada un dels alumnes al treball. Podreu posar nota i observacions al treball clicant a corregir. La nota serà la mateixa per tots els alumnes del treball i visible pels alumnes a la seva plataforma. Si volguéssiu posar una nota diferent per a cada alumne, l'hauríeu d'introduir avaluant l'ítem associat a aquest treball en el grup des de dins de la matèria. Podeu donar més temps als alumnes per realitzar el treball indicant la nova data límit d'entrega des de la reentrega de treballs.